Projecte Express Art és el projecte que porta la col·lecció del MACBA a les aules. És un projecte que pren com a origen la idea de que l'art contemporani és un generador inesgotable d'aprenentatge i que, per tant, pot relacionar-se amb qualsevol de les àrees de coneixement. A partir d'aquí, el projecte es tradueix en un material que arriba a l'escola. Una caixa són uns objectes, diferents objectes, que a través d'un CD-ROM veurem que són objectes que estan relacionats amb diferents obres d'artistes de la col·lecció MACBA. Un segon calaix té un sol objecte, que són un cub, però de diferents materials i diferents mesures. Ens permetrà parlar dels materials que utilitzen els artistes, com els treballen i per què els utilitzen. Un tercer calaix on trobarem 100 bales de vidre, que ens permetran treballar tot el que són nocions de composició. Vam agafar uns objectes i vam pensar que de què ens feien pensar. Jo vaig agafar una cinta mètrica i em feia pensar en un sastre. Unes ampolletes petitones que em feien pensar en el meu avi, perquè sempre me les compra, i aquí m'ha fet pensar en alegria. Nosaltres miràvem les obres d'art amb el CD interactiu, ells intentaven trobar el que havien agafat i pensàvem si alguna de les coses que ells havien dit havien coincidit amb el que un artista havia fet. Avui hem vingut a entendre per què vosaltres heu començat a treballar amb aquests objectes. És la visita al museu, és allà on els objectes dels quals hem estat parlant, els materials dels quals hem estat parlant, els podrem veure en obres d'art. L'Express Art és un projecte que té en compte la diversitat a les aules, la diversitat de professorat i la diversitat d'alumnat, i per tant és un projecte que busca l'experiència d'èxit. No hi ha resposta errònia en el seu procediment. És, i per tant, el respecte cap a l'opinió de l'alumne o del professor és un respecte que després es traslladarà a l'obra d'art i a l'artista.